estem arribant a Torrent Gornal i no sé, aquí és més tranquil, no hi ha tanta gent, igual em posaré el micro com puc. Molt boniques les cases. Seguim. Bé, hem arribat al camí del Llobregat. Ara hem de seguir tota aquesta pista recta i arribem al Llobregat. I allà haurem de triar si anem per la dreta o per l'esquerra del Llobregat. Ja ho veurem. Ara anirem pels camins de l'esquerra cap amunt, aviam fins on arribem. De Sant Boi a 4 quilòmetres, 400, 4 i mig, si arribem a casa. Ara pararem aquí a esmorzar en aquest raconet amb mono i seguirem fins a Sant Boi, a veure fins on arribo. Bé, doncs ja hem esmorzat, ja podem fotre el camp. Vinga, som-hi. Ara seguirem pel camí de dalt fins a Sant Boi. Mira, des d'aquí es veu les bicicletes que van per baix. I allà al camp de l'Espanyol. Aquí, camí del Llobregat, el GR 270. Camí del Llobregat, Can Comas. Què és aquest edifici d'aquí darrere? Aquí es veurà millor. Des d'aquí es veurà, aquí. Molt bonic. No sé, queda una mica... No, queda bé. Bueno, està molt bé. Aquí per on anem és la... diguem, la prioritat vianants. És la part alta. Llavors per aquí baix a l'esquerra hi ha un camí asfaltat que és per on poden passar bàsicament vehicles i per aquí a la dreta és per on passen a les bicicletes. Realment està molt ben cuidat i molt ben organitzat, no? Bé, hem arribat a un petit mirador. Aquí, això es va canalitzar, diu, als anys 70. I aquest mirador tan xulo, des d'aquí veurem el riu. I... sí, bueno, el riu està darrere de les herbes d'allà. I de pas mirarem com... diu que porto 7,80. El que passa és que després d'esmorzar, com sempre, com era de preveure, m'he despistat i no he seguit gravant. Però bueno, ha sigut poca estona, crec que ho ha obviat i ho ha ficat igualment. Bueno, quasi 8 quilòmetres caminats. Mira, aquí està el mapa. A prop de Llobregat. Bueno, podríem arribar a Martorell si tenim Masia de Can Comas, número 1, aquí, això que hem de passar. Sí, estem per aquest sector d'aquí ara mateix, estem per aquesta zona. Doncs res, continuem. Aquest és el pont de l'AVE. Ara acaba de passar un Renfe, cabrons, que no et deixen triar, et fiquen junts en seients, i abans ha passat a la mateixa direcció cap allà. O sigui, marxant de Barcelona ha passat un Irio, que aquests com a mínim, si compres 4 bitllets de tren, et fiquen a tots junts, en els seients, no un a cada punta. Llavors, si això és la via de l'AVE, vol dir que, mira, Sant Boi està aquí mateix, ja. Estem arribant a Sant Boi. Apa, seguim. Una vegada a Sant Boi sembla que et pots acostar bastant més al riu, d'aquí sota. I Sant Boi, doncs seguim recte.
efectivament, aquí davant tenim el campanar de Sant Boi. Bueno, seguirem a veure fins on arribem. La colònia Güell, 4 quilòmetres i mig, l'ermita Sant Ramon, 12, per això s'ha de pujar muntanya. I bé, seguim per aquí, a veure fins on la colònia Güell, aviam si arribem. Aquest tros que estic fent des que hem deixat Sant Boi és com molt avorrit. Tota l'estona és el mateix. I res, ja per estona encara. Hem de decidir si a Molins pugem ja cap amunt, que crec que és el que faré, perquè fins a Martorell hi ha molts quilòmetres encara. Bueno, allí hi ha un cartell que ho diu, ara ho mirarem. Martorell, 17 quilòmetres. Sant Andreu de la Barca, 9,3. No sé si tinc moral d'anar tan lluny. Sant Boi, 5,1, Barcelona, 13. Em porto 13, no estic ni a la meitat. No sé. Bueno, acabaré de decidir. Segurament a Sant Andreu de la Barca me'n vagi a agafar ja el tren per tornar, perquè això es fa una mica pesat aquest tros d'aquí baix, no té gaires coses. M'assentaré ara 5 minuts a beure una mica d'aigua i menjar 4 ametlles i seguirem. Bueno, estic passant per sota el pont de les autopistes i quan surti a l'altra banda crec que podré anar cap a, no sé, cap al poble que hi hagi aquí, la colònia Güell o on sigui, i agafar ja el tren perquè estic una mica tip. Mira quina calavera, més xula. Va, anem a provar a veure si... I així agafem el tren i tornem, que és que no estic molt fi, Bé, estic arribant aquí, no sé on és, ara ho veurem, no sé si estic cap allà ja. Passera de la Riera de Torrelles, estic a Torrelles, Pilar de la Passera, Sant Vicenç dels Horts estic. Doncs sí, hem arribat a Sant Vicenç dels Horts, i ara doncs anirem a buscar els ferrocarrils i cap a casa. I no sé, ara miraré com portem ara. Aviam, segons això, 17 quilòmetres no arriba. Bueno, molt fluixet estic. La setmana passada vaig tenir unes angines horroroses, amb molta febre. Ja està superat, però suposo que el cos encara no està. Bueno, més que res que em noto les cames molt carregades, però per lo de més bé. Bé, doncs aquí està, al final de l'excursió. Estació de ferrocarrils, 400 metres per aquí, per aquest parc. Amb la qual cosa ja dono per finiquitada la travessa d'avui. Adeu!